Bona tarda. Les despulles de Teresa de Calcuta reposen a la casa mare de la congregació en un petit panteó tancat. La cerimònia de l'enterrament ha estat estrictament privada després que el fèretre ha entrat a espatlles de militars indis que li han retut l'últim homenatge disparant una salva d'honor. Els funerals s'han celebrat prèviament durant 3 hores en un estadi de Calcuta, en presència d'unes 15.000 persones que han escoltat la missa concelebrada per l'enviat del papa Joan Pau II, el cardenal Angelo Sodano, acompanyat pels representants de les diverses confessions índies. Després de la missa, diverses personalitats han dipositat corones de flors davant del fèretre de la Mare Teresa, entre elles la reina Sofia. L'últim adeu a la Mare Teresa, 8 dies després de la seva mort, als 87 anys, l'han seguit milers de persones als carrers de Calcuta i milions a través de la televisió. La imatge del dia, doncs, ha estat als carrers de Calcuta amb els funerals per la Mare Teresa, però l'actualitat del dia té altres temes d'interès, com ara el nou pas fet per Julio Anguita en el procés que l'està portant a trencar amb els seus socis gallecs i catalans. De moment, la ruptura amb el grup d'Esquerra Gallega ja és un fet des d'aquesta tarda. Recollim també aquests altres titulars. Els ciutadans de Bòsnia van a les urnes per votar en les primeres eleccions municipals de la postguerra, marcades per la confrontació que serbis, croats i musulmans mantenen pel control del territori. En la seva primera participació en un acte públic, durant el qual ha rebut la distinció de fill predilecte de Burgos, José Antonio Ortega Lara evidencia seqüeles psicològiques importants dels 532 dies que va estar segrestat per ETA. Mike Doohan fa el millor temps als entrenaments oficials del Gran Premi de Catalunya i demà buscarà la seva primera victòria al circuit de Montmeló. La segona posició se l'ha adjudicat Carles Checa, el guanyador de l'any passat, i Àlex Cribiller ha quedat setè. El jugador blaugrana Rivaldo s'enfrontarà aquest vespre per primer cop al Camp Nou contra el seu antic equip, el Deportivo de La Coruña. Una victòria dels homes de Fanjal consolidaria el Barça en el liderat de la primera divisió. La Mare Teresa de Calcuta ha rebut sepultura a la seu de la seva congregació de Calegat, al barri marginal de Calcuta, on durant gairebé 50 anys ha acollit els pobres i els malalts que no tenien lloc en la societat. Els solemnes funerals d'estat per la religiosa, Premi Nobel de la Pau del 1979, s'han fet a l'estadi Netaji de Calcuta davant d'unes 15.000 persones, entre les quals hi havia les primeres autoritats de l'Índia, representants de les diverses confessions religioses, l'enviat del papa i caps d'estat i de govern de molts països. A pesar de la calor i de la pluja monsònica que ha caigut aquest matí sobre Calcuta, el pas del seguici fúnebre i els funerals per la Mare Teresa han estat seguits per milers de persones. Jaume Masdeu, TV3, Mondor. José Antonio Ortega Lara, el funcionari de presons que va estar segrestat per ETA durant 532 dies, ha rebut avui el títol de fill predilecte de Burgos, atorgat per la Diputació Provincial. Ha estat el primer acte institucional en el qual ha participat, però a pesar del temps que fa que el van alliberar, les seqüeles de la captivitat encara són ben evidents. Ortega Lara no ha volgut parlar de res relacionat amb el terrorisme, ni tan sols del corrent de solidaritat que hi ha hagut després de l'assassinat de Miguel Ángel Blanco. És una crònica de Montserrat Vila. Les marques de tabac espanyoles més venudes pugen a partir d'avui entre 20 i 25 pessetes, segons publica el butlletí oficial de l'Estat. Així, per exemple, el paquet de Ducados passarà de 170 a 190 pessetes i el de Fortuna de 240 a 265 pessetes. Les principals marques de tabac ros d'importació no es veuen afectades per aquesta puja decretada avui. Segons fonts del sector que cita el diari La Vanguardia, aquesta puja dels preus del tabac podria substituir l'increment de l'impost especial que grava aquest producte i que s'aprovarà a començaments d'any amb el propòsit de finançar el dèficit de la sanitat pública. Apujant el preu de venda del tabac, s'incrementa automàticament la recaptació de l'impost especial que grava el producte, ja que aquest representa el 85% del preu final. Des de Luxemburg, on està reunit amb la resta de ministres econòmics europeus, Rodrigo Rato ha atribuït la decisió de la puja del preu del tabac a les companyies tabaqueres i ha descartat qualsevol vinculació del govern. Bé, després de la publicitat els explicarem, entre altres coses, que la versió d'Elton John de Candle in the Wind, cantada en el funeral de la princesa Diana, ja s'ha exhaurit de seguida que ha sortit a la venda a la Gran Bretanya. Ho veuran d'aquí uns moments. Fins ara mateix. Poques hores després de sortir al mercat, el disc amb la cançó que Elton John va dedicar a Diana de Gal·les està totalment exhaurit i va camí de convertir-se en el més venut de tota la història a la Gran Bretanya.
Mike Doohan fa el millor temps en els entrenaments oficials del Gran Premi de Catalunya, seguit de Carles Checa. L'australià buscarà demà la seva primera victòria al circuit de Montmeló. El Barça rebrà d'aquí a pocs minuts el Deportivo de La Coruña en el primer partit en què el blaugrana Rivaldo juga contra el seu antic equip. La informació d'esports ens porta en primer lloc al camp del Barça, on els aficionats esperen veure un bon partit de futbol aquest vespre. Enric López Vilalta, bona tarda. Hola, bona tarda. Sí, perquè d'aquí a poc més de mitja hora el Barcelona i el Deportivo s'enfrontaran al Camp Nou en el partit, en teoria, més interessant de la jornada. Un maig que tindrà, entre d'altres, l'al·licient de veure Rivaldo contra els que fa tot just un mes eren els seus companys. Per conèixer l'última hora dels dos equips i potser ja la composició dels 11 titulars, connectem amb el Camp Nou. Volem saber també la crònica meteorològica. Pere Escobar, bona nit. Hola, bona nit. Doncs la crònica meteorològica és fatal. Com us podeu imaginar, plou a bots i barrals, com podeu veure, i el camp és pràcticament buit. Tot i això, fa poca estona que plou, la qual cosa fa suposar que el camp pugui xuclar bé l'aigua i el terreny de joc estigui perfecte per jugar. La pilota lliscarà més ràpida, hi ha grans jugadors, per tant, podem veure un gran espectacle. Acabem amb bàsquet. Tant el Barcelona com el Joventut han perdut la imbatibilitat en la Lliga ACB. Els jugadors que entrena Manel Comas han perdut a la pista del Caja San Fernando per 68-62, mentre que el Real Madrid ha derrotat la Penya per 95-75. Acabem, però abans, com sempre, els oferim en un minut el resum de les informacions que els hem explicat en aquest Telenotícies. La Mare Teresa de Calcuta ha rebut sepultura a la seu de la seva congregació després dels funerals d'estat a l'estadi Netaji, davant de 15.000 assistents, entre primeres autoritats de l'Índia i nombroses delegacions de diversos països. Aquest migdia s'ha fet oficial el trencament d'Esquerra Unida - Esquerra Gallega. En l'Assemblea Extraordinària de Santiago de Compostela, el sector crític de la formació ha decidit presentar una llista alternativa a la coalició entre el sector majoritari d'Esquerra Gallega, els socialistes i els verds de cara a les eleccions autonòmiques del mes que ve. Avui se celebren les primeres eleccions municipals de la postguerra a Bòsnia, sense incidents importants, però amb força tensió entre les comunitats sèrbia, croata i musulmana pel control del territori adjudicat en els acords de Dayton. Demà es disputarà al circuit de Catalunya la 13a prova del Mundial de Motociclisme. L'australià Michael Doohan ha fet el millor temps als entrenaments oficials i demà buscarà la seva primera victòria a Montmeló. D'aquí a uns minuts, el Barcelona i el Deportivo s'enfrontaran al Camp Nou en el tercer partit de Lliga, un maig que tindrà l'al·licient de veure jugar Rivaldo contra els seus antics companys. Bé, doncs acabem aquí. Els deixem ara amb el Fren Rodríguez Picó, que avui els parlarà de les tempestes que han descarregat aquesta tarda en alguns llocs molt fortes i amb la transmissió del Barça Deportivo. Gràcies per la seva atenció. Demà hi tornem.